En els propers dies està previst que s'obri el trànsit al nou pont sobre el riu Llobregat, de 304 metres de longitud, que connectarà la ciutat amb el polígon pretenc i que descongestionarà el pont de Mercabarna. A més, s'ha habilitat un carril bici asfaltat al costat de la vorera per a vianants que permetrà enllaçar l'avinguda 11 de setembre amb el Pretenc i la Sal. D'aquesta forma ja es podrà arribar a tots els polígons del municipi en bicicleta. Recordem que les obres es van iniciar el 2009 i que han tingut un retard de 2 anys a causa de la manca de finançament de la Generalitat, que ha aturat el projecte més d'un cop. Abans de l'obertura del pont, s'han efectuat 2 proves de càrrega a fi de posar a prova la resistència de l'estructura. Com a màxim, el pont podia cedir 2,3 centímetres després de la desfilada i posterior permanència de 24 camions distribuïts a diferents punts del pont durant gairebé 2 hores. Amb uns làsers situats als extrems del pont i amb l'ajuda d'altres estris, s'ha pogut comprovar que realment l'estructura està capacitada per aguantar el trànsit de camions de moltes tones, omplerts de runes i roques per a l'ocasió. Una operació supervisada en tot moment per determinar que el pont ha complert amb els paràmetres establerts. Un dels elements més distintius del pont és l'arc que subjecta i estira el pont des del punt més àlgid i que té una finalitat purament estructural, permetre que no es deformi pel centre gràcies als tirants que pengen dels laterals i que convergeixen en el centre, ja que el pont només se sustenta pels 2 extrems, és a dir, no té una pila o un fonament al mig del pont, com en el cas del pont de Mercabarna. Al marge d'aquesta obra s'hi han fet diverses actuacions a les immediacions del pont, com per exemple condicionar els talusos, les pendents de terra i revegetar les 2 rotondes que circumscriuen el pont amb plantes autòctones. A més, les rotondes tenen incorporades malles per evitar les males herbes i sistemes intel·ligents de rec i drenatge.